Senyores, senyors, benvinguts al videotutorial de la vulnerabilitat WPS, teoria i pràctica amb Kali Linux. WPS Wi-Fi Protected Setup no és més que un mètode d'autenticació alternatiu o opcional que ens permet emparellar els nostres dispositius wireless sota aquest estàndard amb més facilitat. Ens centrarem en el mètode del PIN de 8 dígits. Aquest PIN es subministra al router o estació i a canvi rebem una autoconfiguració amb el password de la xarxa WPA-WPA2. Al desembre del 2011, Stefan Pievo troba una vulnerabilitat en aquesta implementació. Poc més tard, Craig Hefner otorga al públic la seva eina implementant la teoria a la pràctica. Podem afirmar cada vegada amb més contundència que contra més fàcil és un accés, més insegur és. Veiem, doncs, com funciona aquesta vulnerabilitat. Imaginem que el codi PIN del router o estació és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 0. Si implementem la força bruta amb els seus 8 dígits, llavors ens surt 10 elevat a la 8, és a dir, 100 milions de combinacions possibles. Es trigaria massa temps descartat, no és gens viable. Però si dividim el PIN en dues parts, començaríem a fer combinacions amb els primers 4 dígits de l'1 al 4, és a dir, 10 elevat a la 4, sortirien 10.000 combinacions. I a la segona part del PIN, 3 dígits del 5 al 7 serien 10 elevat a la 3, 1.000 possibles combinacions. El 0 és el checksum. El dígit número 8 fa la correcció d'errors del dígit 1 al 7. Si ara sumem 10.000 més 1.000, ens surten 11.000 possibles combinacions, molt més eficaç i apte per l'atac. Ara imaginem que aquesta cadena subjecta a aquests dos candaus és la clau WPA-WPA2 i que els candaus fan referència al PIN. El candau de la meva esquerra és de 4 combinacions, serien els 4 primers dígits, i el candau que està a la meva dreta és de 3 combinacions, serien els 3 dígits restants. Comencem agafant el candau de 4 combinacions. Testegem 1, 2, 3, 2 primerament. Provem 3, 1, 2, 3, 3. Provem 3, 1, 2, 3, 4. Provem correcte. Ja sabem els 4 primers dígits del codi PIN. Per averiguar la segona part del PIN, agafem el candau de 3 combinacions. Testegem en 5, 6, 5. Provem 3. En 5, 6, 6. Provem 3, 5, 6, 7. Provem correcte. La clau WPA-WPA2 queda al descobert. En el cas d'aquest candau amb clau física, cal eines externes per implementar la força bruta, tot i fent-ho més difícil. Després de la teoria, toca practicar, però abans fem un checklist.